és una presentació ràpida del nostre conferenciant. I doncs, ja sé que Jaume, també el senyor Sabaqués va escriure molt grec. Te deixi la paraula. Moltes gràcies a tots per assistir aquí. Moltes gràcies a la ciutat de Perpinyà i al seu ajuntament per la seva hospitalitat, com sempre ens ha brindat des que venim per aquí. Em dic Carles Camp, soc president de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya. I bé, és un plaer per nosaltres presentar-vos el senyor Jaume Sobraqués. És un privilegi tenir-lo entre nosaltres, que és l'historiador més prestigi que hi ha a Catalunya en aquest moment, per molt que jo rondini per no dir que això, però és veritat. I en fi, és un senyor que actualment és el president de la secció d'Història de la Fundació d'Estudis Catalans, subdirector del Museu d'Història de Catalunya, senador del Parlament de Madrid, diputat en el Parlament de Catalunya, a Barcelona, ha estat directiu del Barça també, i actualment és catedràtic de la Universitat de Girona, de Barcelona, autònoma de Barcelona. És que són tants títols que esclar, m'he d'equivocar, és fàcil. I bé, és una persona que ens introdueix d'un historiador, ho has dit, del més gran prestigi que hi ha a Catalunya en aquest moment i de primeríssim nivell, que avui ens il·lustrarà en aquesta jornada dedicada al nostre heroi català Joan Blanca. El que ens il·lustrarà serà com era l'ambient, com era la societat catalana en aquells convulsos anys de finals del segle XV. Jaume, passo la paraula i endavant. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, senyor regidor, senyores i senyors amics, la meva xerrada porta per títol Entre França i Catalunya i porta un subtítol que diu Els comtats del Rosselló i la Cerdanya a la tardor de l'edat mitjana. El Rosselló i la Cerdanya han estat durant segles terres que han format part de Catalunya. Han estat i ho són encara un país català. Durant molt de temps han estat terres en disputa entre França i la Corona d'Aragó de Catalunya. Mai no han estat en disputa entre França i Espanya, ni tan solament entre França i Castella. Quan el 1659 varen passar a pertànyer a França, va ser Catalunya, una Catalunya sobirana i independent, qui les va perdre. No la Corona de Castella, no Espanya. El seu destí, com tota terra que és objecte de disputa, ha estat sovint tràgic i els seus habitants han hagut de patir molt en nombrosos episodis del seu passat col·lectiu. Els anys als quals jo avui em referiré constitueixen un d'aquests períodes malestrucs, tristos, dels comtats pirinencs del Rosselló i la Cerdanya. Sense voler anar més lluny, hem de, si volem, copsar, entendre l'abast de la problemàtica relacionada amb el destí dels comtats del Rosselló i la Cerdanya, com he dit, a la tardor de l'edat mitjana, hem de remuntar-nos a les primeres setmanes de l'inici de la Guerra Civil catalana del segle XV, una guerra que hi va haver entre el rei de Catalunya i les institucions de Catalunya entre 1462 i 1472. Al març d'aquell any 1462
que és l'encomenç de la nostra història. Quan les relacions entre el rei de Catalunya Aragó, Joan II, i les autoritats de la capital del Principat havien esdevingut definitivament irreconciliables, el monarca francès Lluís XI, esdevingut anomenat també, com sabeu, l'aranya universal, el monarca francès Lluís XI va saber oferir els seus serveis al monarca Joan II de Catalunya-Aragó i, a canvi d'ajudar-lo militarment, va